amb un únic objectiu en ment, la gira americana sobre pista ràpida que marcarà l'inici de la segona part de la temporada. El Masters 1000 de Montreal serà la primera cita i el US Open la més important. Després de Roland Garros i Wimbledon, Nadal espera que l'adaptació no resulti gaire complicada. El tenis pues, és així, no? I al final, pues, si jo estic una miqueta pitjor físicament que els altres, és el meu problema, no? I aquí s'acaba el tema. Jo intent anar fent les coses el millor possible, crec que ho aconseguim, i intentant anar fent el calendari de la manera que pensant que pugui ser més favorable per poder seguir estant aquí els màxims anys possible, i a més els màxims anys possibles a un nivell competitiu, i en això pues, és el que seguirem. Un entrenament de Rafael Nadal al mes de juliol és gairebé un reclam turístic, fins i tot també aquí li surten imitadors. Imitar el que voldria imitar ell és el primer tram d'aquesta temporada. 9 finals, 7 títols, però com sempre, a poc i tornatge a tornatge. Dia a dia intentant incrementar un poc la feina diàriament i ojalà pues, que pugui arribar en bones condicions correctes a Montreal. L'adaptació al canvi de superfície és sempre un inconvenient. Montreal, la primera setmana d'agost, és un Master 1000 i només per això l'exigència serà altíssima. Jugues a una pista que és ràpida. Montreal és un dels tornejos més ràpids de pista dura, de ciment. Però bé, és un tornejo que m'agrada, la veritat. No sent com a la ciutat, la conec bé i a part pues, vaig guanyar allà el 2005, que he fet unes altres semifinals. M'agrada el tornejo. Ara reapareixerà després de caure la primera ronda de Wimbledon contra Steve Darcis. La part positiva és que ha tingut més dies per desconnectar. A ell li hauria agradat no tenir-ne tants. No, veritat que mentalment no necessitava desconnexió pràcticament, no? A lo millor físicament bastant més que mentalment, no? Mentalment estava còmode, estava bé, no havia jugat res antes, sabia que era una possibilitat que passés el que va passar. Acceptar-ho i seguir fent feina com sempre. Nadal s'entrena aquest dies amb el serbi Nenad Simondžić, especialista en dobles. Sobre les molèsties al genoll, que per cert avui no du cinta protectora, va com va, diu. El genoll, pues, estem com estem, no estem malament, penso que tenc que seguir fent la meva feina, tenc que seguir fent les meves rutines diàries perquè això vagi bé i per poder seguir tan competitiu, molt d'anys és el màxim objectiu de nosaltres. Després de Montreal, la propera cita serà Cincinnati, els dos Master 1000, abans de l'obert dels Estats Units. I Rafael Nadal també s'ha referit avui a la possibilitat que Mallorca aculli l'any que ve una eliminatòria de Copa Davis. El manacorí creu que seria molt positiu per l'illa i s'hi ofereix per aconseguir-ho. Suposo que el moment econòmic que viu el nostre país pues, fa que els grans events pues, siguin sempre un gran repte per qualsevol ciutat. No? I bé, jo he intentat de poder jugar a Mallorca una altra vegada. Ojalá que pugui ser així i, bueno, sí, ja saben, si necessiten qualsevol tipus d'apoi logístic.